Agustí, Hola, per avall. què Bon tal? dia. Encantat. Per Ignasi, majordom. Molt bones. Què tal? Benvinguts. Moltes gràcies. Endavant. Venim en un dia ben maco. Secretari del Parabat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I de fet jo crec que és un lloc que a més a més està bé. Sí. Més de sempre. Sí, ajuda a la circulació i d'altra banda serà molt més bonic. No. Encara és molt protegit de l'estar a la casa. Sí. Si no fessin casa podem entrar a la sala de l'escolania. Sí. Hi ha la sala capitular que és la sala de plens, diríem. De la reunió de tota la Tota la comunitat, les coses